Bé, comencem la pràctica 2 d'ordinador, de modelització de sistemes ecològics. Ja coneixem com baixar-nos la red UA i com utilitzar el programa Stella a casa. Doncs ara anem a començar a fer la següent pràctica. Recordeu-vos que, si obrim la red UA, tindrem dos escriptoris. Tindrem l'escriptori de la red UA, que és aquest, i que si volem utilitzar l'escriptori del nostre ordinador, simplement hem de minimitzar aquest escriptori i ja tenim l'escriptori del nostre ordinador, on podem tindre, un PowerPoint, el Word o qualsevol cosa oberta. Aquesta icona d'ací és la icona de tornar a obrir l'escriptori de la red UA. És així, a la red UA, on podem obrir el programa Stella, com ja coneixem del vídeo anterior. Doncs cliquem al programa Stella, que és el 7.03 Research, recordeu-vos, que és el que hem d'utilitzar, i ja podem començar a utilitzar l'Stella. Operacions bàsiques que podem fer, doncs, ací dalt, a l'esquerra, per exemple, tenim els elements bàsics de modelització de Forrester. Així tenim el quadradet de les variables de nivell, que si cliquem i anem així al full blanc i cliquem, ens crea una variable de nivell. També podem crear variables de flux, d'entrada o d'eixida. Podem fer un flux d'eixida. Per fer-ho, cliquem, anem a la variable, cliquem i arrastrem, d'acord? I soltem. Ja tenim un flux d'eixida de la nostra variable de nivell. També podem fer un altre flux d'entrada. Cliquem i arrastrem. Ja tenim un modelet bastant simple. Estigueu sempre segurs de que està connectat els fluxos a la variable de nivell. Sempre arrastreu fins que arribi al quadradet. Que ens equivoquem i volem esborrar qualsevol cosa, doncs tenim aquest element d'ací, que és la dinamita. Cliquem a la dinamita i, per exemple, volem borrar aquesta variable de flux. Cliquem i s'esborra. D'acord? Ja tenim, ja sabem com fer xicotetes passes així a l'Stella. Bé, què ens demanàvem en la pràctica 2, a l'exercici 1? Bé, en principi, el que ens demanen és que modelem les entrades i eixides de calci en la solució del sòl a la conca de Coweta. Si recordeu, a la pràctica anterior vam crear un model de Forrester com aquest i on teníem les entrades i les eixides de la solució del sòl, que estaven ací baix. Quines eren les entrades? Doncs eren el llevat de pluja, la deposició seca i la meteorització. Quines eren les eixides? Doncs les eixides del rierol. Doncs això és el que podem començar a modelar. Què podem fer? Primer de tot, doncs, posar el nom. Anem així, doble clic als noms i podem posar-li el nom. Solució del sòl.
Quin pot ser el flux d'entrada? Doncs pot ser el calci dissolt a l'aigua de pluja. Posem dissolt pluja. Ja tenim el nostre model amb els noms i ara anem a procedir a ficar les dades al nostre model. Com fiquem les dades? Important, presteu atenció. El que hem de fer és anar ací, a aquesta icona de la bola del món, aquí dalt a l'esquerra, i clicar. Si cliquem, ix una altra icona que és del xi quadrat. Quan tenim el xi quadrat, ací, a la variable de nivell o a la variable de flux, ens ixen uns interrogants. És en aquest moment quan podem ficar les dades del nostre model. Quines dades eren? Doncs a la solució del sòl eren 940 quilograms per hectàrea. Tornem i, anem a la solució del sòl, doble clic, a vegades va lent, i fiquem els 940 quilograms de calci per hectàrea. Val? Podem especificar les unitats, però no cal. Val? Nosaltres ja som conscients de quines unitats estem utilitzant i ja amb els resultats nosaltres tindrem això en compte. Val? No cal especificar unitats ara. Posem 940 i li donem a l'OK. El calci dissolt en pluja, quin era el seu flux d'entrada? Doncs érem de 3,7 quilograms per hectàrea i any. Tornem ací i doble clic i posem 3,7. Important és que els decimals es marquen amb un punt, no amb una coma. D'acord? Sempre amb un punt. Fiquem el 3,7 i li donem a l'OK. Bé, ja tenim el nostre modelet, és molt simple, solament té una variable de nivell i un flux d'entrada, val? I volem com de forma dinàmica, val, se'ns va acumulant el calci a la solució del sòl. Com ho fem? Doncs ací dalt tenim una icona d'una taula, és aquesta verda. Val? Si cliquem i cliquem una altra vegada ací, a la nostra àrea de treball, se'ns obri aquesta finestreta en forma de taula, però que està buida. No tenim variables en cap de les columnes, no tenim res. El que hem de fer és ficar les variables que volem que modelitzi. Com ho fem? Doncs ens posem dins, posem la mà dins d'aquesta finestra i fem doble clic. Val? Important. Què passa? Se'ns obri una altra finestra. Val? En aquest cas, dalt a l'esquerra tenim les variables que hem creat. La solució del sòl i el calci dissolt en la pluja. Doncs cliquem, seleccionem i passem a la dreta. Seleccionem i a la dreta. Val? Les altres coses les ignorem. Li donem a l'OK i ja ens ix, val, aquestes variables ací dalt, a l'encapçalament de les columnes. Següent pas, doncs el que hem de fer és córrer el model. Com ho fem? Anem a aquesta fila d'ací dalt, anem a Run, d'acord? Cliquem a Run i una vegada estem ací anem a Run Specs.
el que anem a fer és especificar com volem que siga com que siga aquesta modelització. Li donem i se'ns obre aquesta finestreta que, bueno, l'important és aquesta part d'ací de dalt a l'esquerra. Veiem que posa de 0 a 12 i dt és l'interval de temps. Això vol dir que aniria de 0 a 12 anys i donaria valors cada 0,25 anys. Val? Nosaltres 12 anys és poc, volem que vagi a 50 anys, borrem el 12 i posem 50, per exemple. I l'interval de temps, doncs, amb un any ens sobra, no volem les fraccions d'anys, volem que cada any vagi donant-nos els valors. Aquí, bueno, podem especificar que són anys, d'acord? La resta de coses les ignorem de moment. Li donem a l'OK i, bueno, anem a córrer el model. Tornem a Run i ara ens posem ací a la primera línia, on posa solament Run. Cliquem, tarda un poc i, bueno, ja se'ns ha omplit aquesta taula amb els valors que volíem. Com veiem, arriba fins a 49, ha fet 50 anys, que va des de... Bueno, que va des de l'any 0 fins a l'any 49. I què veiem? Pues bueno, que cada any dels 940 quilograms de calci que teníem inicials, cada any se'ns va incrementant 3,7. 3,7. Se'ns va incrementant la quantitat de calci a la nostra solució del sol. Val? Ja tenim els nostres resultats, tanquem i anem al següent pas. Què podem fer? Bé, doncs ara al nostre model el que podem fer és afegir els fluxos d'eixida. Cliquem aquí a la part de dalt, cliquem a afegir un flux d'eixida, ens posem dins i arrastrem. Quin era el flux d'eixida? Era l'eixida del rierol, que eren 7 quilograms per hectàrea i any. Tornem. Li canviem el nom, eixida rierol, i li fiquem el valor, que són 7 quilograms. Li donem a l'OK i, bueno, ja tenim un altre model, en aquest cas amb entrades i eixides a la solució del sol. Ara volem veure com es comporta aquesta variable de nivell. Doncs, en aquest cas, el que anem a fer és veure els resultats en forma de gràfica. Per a fer això hem d'anar a aquesta icona de color rosa, val? Li donem clic i, bueno, se'ns obri. Torna a estar buida. Passa igual que amb la taula. Val? El que hem de fer és el mateix. Doble clic i tornem. Seleccionem d'esquerra i el passem a la dreta. Seleccionem el calci dissolt en la pluja, la solució del sol, l'eixida del rierol, aquestes variables que hem creat. Li donem a l'OK i ja torna a eixir. Val? Tenim la solució del sol, calci dissolt, l'entrada de calci dissolt en la pluja i l'eixida de calci per el rierol. De moment no ha graficat res, val? Solament tenim els eixos, val? I les variables que va a analitzar i el que fem és, bueno, tornar a córrer el model. Anem a Run
i ens posem a la primera fila, val? Terrant. Cliquem. Esperem un poc, perquè sol tardar un poquet, i ja tenim els resultats. Val? La solució del sol, que és la quantitat de calci en la nostra variable de nivell, que observem que baixa amb el temps. Val? Va perdent calci. Per què? Perquè, bueno, les eixides, que era l'eixida reorol, que és aquest color, són superiors, val? A les entrades, que és el calci dissolt en pluja. Val? És inferior, no? Les entrades són constants, de moment. Val? Per tant, tenim aquest resultat. Bueno, amb això ja podem quasi contestar a la pregunta del primer exercici. Val? Ja hem modelat d'alguna manera una entrada i una eixida de la solució del sol.